Bueno, ja estem a Dubai. Quina calor, per favor. Fa una calor que flipes. És terrible, 34 devem estar, 40 Ara, 40 graus i són les 9 del matí, vull dir que una passada. I ens anem a veure el barri vell. Estem a l'estació de metro. Aquí no hi ha ningú. S'està la glòria de fresquet, però és que no hi ha ningú. Estem totalment sols. I quina estació? Tu has d'anar aquí, Women and Children. Sí, Estem a Dubai i aquí una pista d'esquí. Vols anar a esquiar? Bueno, ja hem arribat a Alaska. Ara és la temporada d'hivern i com arriba la temporada d'hivern al fred ens anem a esquiar. La Cris ha caigut. Una esquiada. Hem esquiat superbé. Anem a pujar al Burj Khalifa. No sé quantes plantes pujaràs ara. Ja hem pujat al Burj Khalifa, ara baixem i ens anem a veure les fonts.